Bé, doncs, conta la mitologia que el món Tolí estaven els déus i que els moixerangues eren semideus. I de quina manera també ho volien ser que escalaven les muntanyes i muntaven moixerangues per arribar al dalt. Els déus, en represàlia, els tiraven a l'infern. Per això, al Vall de la Moixeranga, portem grans torxes i ens agitem d'un costat cap a l'altre com si ens arrossegàrim a les flames de l'infern. Tot i aquesta anècdota de la floritura històrica, el que és ben cert és que quan tu no portes tants anys fent allà que més li agrada, que són muntant moixerangues, doncs acaba, ja són quasi 40 anys, doncs acaba preguntant-se per què dimonis fem els uns pujant damunt dels altres, no? O per d'on ve allò que els vells diuen de tota la vida? O per què el meu besavi Batista ja ho feia a les darreries del segle XIX, no? Suposo que molts de vosaltres també es preguntareu, no? Què dimonis fem una sola de les filades de molts cristians? Doncs això del folclore realment és molt important perquè tanca valors com el coneixement, el comportament, d'estils i hàbits de vida d'un poble, no? Comprendre per què una societat té entre els seus costums posar els peus damunt dels muscles d'un company o companya ens ha d'ajudar, per primer, a conèixer-nos i, per supost, entre altres coses, també a valorar-nos i a comprendre cap a on volem anar. Si observem el Vall de la Moixeranga, perquè clar, la Moixeranga està estructurada en tres parts, encara que la més espectacular siga la Torre Humana i és la que més s'ha diversificat, però també tenia el que és un vall previ, després un soterrament i després l'apoteosi final, que és la Torre Humana, i cada una en la seva música pròpia, no? Doncs, aquesta primera part, si observem el vall, a primer cop d'ull pareix una lluita entre bàndols. Doncs bé, doncs aquest ritual és un dels més complexos i dels més estesos per totes les cultures en la història de la humanitat. I aquesta exuberància, a més, es troba representada segons el lloc on s'executa, no? Depèn dels vestits, del decorat, de les actituds, de moltes coses. I sobretot, també, i és molt important, del substrat cultural heretat en cada un dels llocs, que ha condicionat aquest mateix folklore. I tot plegat fan evolucionar en el temps unes danses que avui ja res tenen a veure entre elles. El cas que es pertoca, sí, al País Valencià tenim les anomenades, o també, seria una altra discussió, mal anomenades, danses de moros i cristians, que en el seu origen estaven representades baix la forma de dansa. És un aspecte que en el pas del temps anà perdent-se i esborrant-se fins quedar convertides en un espectacle de teatre de plaça totalment despullat ja de tot element coreogràfic i fins i tot musical. Posem per cas, per exemple, estàvem comentant abans que a Callosa d'en Sarrià i el que fa en les danses de moros i cristians de Callosa d'en Sarrià, el que fa per la part mora, el ball acabava amb l'aixecament d'una torre humana, cosa que ha anat perdent-se. Però cal a dir també que el substrat cultural del que parlava resta a veure ja amb Crist o Mahoma. Doncs el seu origen és molt anterior. És la lluita no del Crist i Mahoma, sinó del bé i del mal i amb ritus de fertilitat i fecunditat de la terra. A l'Europa occidental, el règim de convivència, aquest d'àrabs i cristians, provoca una promiscuitat d'elements culturals comuns que dona lloc a unes costums àrab-cristianes que foren qualificades en el seu moment de morisques. Alguns aspectes d'este aliatge assoliren zones fins i tot on no havien arribat els àrabs, com en Anglaterra, que se l'anomena la Morris Dance, no? Aquestes danses, a més, tenen una dificultat afegida, aquestes danses morisques respecte a altres danses, i se poden distingir tres tipus diferents, que eren les individuals, que les ballava un sol ballarí, les que eren de per parella, que eren de caire més cortesà, galant, i les que eren representades en forma de grup, que anaven pues, previstos d'uns pals o altres armes, i dels tres tipus han arribat vestigis a les nostres terres, d'un ball d'un sol ballarí, com la Mahoma de Bocairent, o les de grup, com per exemple en el forcall, que se batixen en pals, o en peníscola, que ho fan en espases. Pensem que l'espasa no és més que l'evolució medieval del pal, el ferro, l'evolució de la fusta. I ja en el segle XV, pràcticament, aquesta dansa morisca és l'única que se parla. La que està de moda en aquest moment, en Europa, i és la més estesa per tota Europa, la dansa morisca. Després,
En l'edat mitjana, el contacte en acció i reacció amb les idees orientals porta, i de manera inevitable per supost, a una reinterpretació d'aquesta dansa en dos motius. Per una banda, el combat entre els bàndols ja no era bé i mal, i l'altra, l'ennegriment del rostre. Però és quan els moriscos són expulsats de la península en el 1609 on se marca un punt d'inflexió determinant en aquestes danses. De nou se reinterpretaran els balls per commemorar un esdeveniment, una batalla, una victòria, donant gràcies a la divinitat per la seva ajuda, representant la batalla o pot ser de tipus cautiveri, el rescat d'una imatge, podien haver o no intervencions sobrenaturals. Algunes participen dintre de les processons organitzades per donar gràcies a la divinitat per la d'això, però sempre amb un alardeig de forces. Tot, per supost, per a que quede de manera interessada com un enfrontament entre la creu i la mitja lluna. Però en altres jocs, aquesta no se reinterpreta, queda d'una forma més pura, pagana, per dir-ho d'alguna manera, fins que en el temps també siguin absorbits per la pròpia processó, que és el cas del Xemesí. En el Xemesí no se fa aquesta interpretació, continua el seu camí més pagat, i és en 1724 quan s'incorpora a la processó. La Iglesia sempre acaba, quan una cosa és popular, traguent de l'anda darrere i ja són les festes de sant, no sé què, no? I acaba siguent. Doncs això passa en el Xemesí en 1724. Al Xemesí tenim la gran sort d'haver conservat les tres parts de les que us parlo que constava aquesta dansa. El ball, la batalla entre el bé i el mal, el soterrament d'un company i l'apoteosi final, que és la torre humana, que és la que més figures ha diversificat i per la seva espectacularitat pràcticament les altres dues parts han quedat com dues figures més dintre del repertori, no? Mentre que de la torre humana doncs, n'hi ha més de 30 en el repertori. Ni tan sols el vestit que ara avui en dia portem és el que antigament se portaria. Quasi en tota seguretat la prenda utilitzada al pantaló seria el pantaló de Saragüells, que era el pantaló del morisc, de l'infidel, i el que passa que per el pas del temps i perquè gastem foc i perquè necessitàvem alguna cosa més pràctica per aguantar les tensions de les torres i tot això, doncs anar desfent-se i al final estela de matalats, que després si a cas ja vos contarem. Però en alguns llocs se manté ixe pantaló de morisc, ixe pantaló de Saragüell, com és en la Mojiganga de Titaguas, que és una dansa germana de la Moixeranga del Xemesí, dels pocs que queden vestigis de l'antic ball de valencians, o en Tarragona, que han recuperat ara el ball de valencians, que també van en pantaló de Saragüell. Coses curioses, ho podria contar, d'altres llocs on ballen aquesta dansa morisca, vull dir, fins i tot dinant-ho contàvem, al Perú, els Negritos de Coria també ballen la morisca amb unes tècniques de muntatge i com ho fem en el Xemesí, i on diuen que ells assumiren com a seu amb vestimenta i música pròpia, però la dansa que els esclaus dels conqueridors portaren allí a terres de Perú, que eren les danses que els moriscos portaren, vull dir, són moltes coses. En Alcúdia també tenim els negres de l'Alcúdia, que encara van amb la cara ennegrida, el rostre i un turbant àrab. A l'Aragó, per exemple, a primers del segle XX, més de 200 pobles ballaven aquesta dansa, que és la dansa aragonesa que diuen, o a Catalunya mateixa, quan arriba provinent del País Valencià, el que ells diuen el ball de valencians, que posteriorment, com tots sabreu, pues, ha donat lloc a el que són els actuals castellers. No? En definitiva, ja vegeu que totes les peculiaritats d'aquesta dansa morisca que s'obtenen en funció pues, de la idiosincràsia i del lloc on s'executava. I ja un poc anar centrant-nos ja i com a conclusió d'aquesta contextualització històrica, les danses d'estos moros i cristians pues, que constitueixen un espectacle més o menys comú a molts pobles de tota Europa, però que d'una forma molt acusada així al País Valencià. No? I que en el seu fons envolta un concepte de lluita que no té res a veure amb la lluita religiosa entre el cristianisme i l'islamisme. Que per a la formació d'aquesta dansa, per suposar que s'aprofita d'un substrat cultural i que la figura final o l'apoteosi és la que més variants ha oferit i que segons la mort en la segona part, siga d'un bufó, un dansaire o del diable mateix, se produeix o no una resurrecció posterior mitjançant una torre humana. Doncs per tot això
jo m'atreviria, i sempre amb la cautela i que dona el seu llarg passat, m'atreviria a dir que la muixeranga no és més que una dansa morisca. No és més, i és sobretot una dansa morisca, no? Que és el resultat d'una barreja cultural d'una època on Orient i Occident compartiren una vegada una mateixa coordenada. Important això que parla de l'evolució, del dansa evolucionat, perquè això va ser un dels elements clau en el naixement i sentit de la nova muixeranga. I serà ja introduïda en el seguici processional en 1724 que continuarà el seu camí dintre de les festes patronals en honor de la Mare de Déu de la Salut. És una època en què la il·lustració, una època en què l'Església intenta captar tot allò que és popular, i ahir va entrar en el seguici processional, per exemple en Catalunya, el Ball de Valencians intentaren també clavar-lo dintre dels seguicis processionals, no ho aconseguiren i el Ball de Valencià va fer el seu camí pagar cap als castells. Davant d'aquesta possibilitat, l'Església va crear, bueno, o sigui, crearen les moixigangues catalanes ja amb un caire ja totalment religiós, amb quadres de la Passió de Crist, no? I així continuarà passant generació rere generació fins a arribar ja, ens posem ja a la dècada dels 60, no? On pateix la moixeranga un fort afebliment, no? És una dècada, unes dècades, un temps difícils, tot allò que és la cultura popular, la gent fuig d'això que fa olor a naftalina, no és progre, no? Pensar en la cultura popular, són anys que ningú vol ballar, va perdent-se, molts pobles esta dansa se perd, i el Xemesí, pues, més o menys, la va aguantant. Fins que l'any 73, a la processó de les promeses, perquè ara vos parlaré també de la distribució de la festa, que són tres processons, n'hi ha una a la vespre i dos al dia següent, però en l'any anterior, la primera, les promeses que se diu, la moixeranga no va eixir. No va eixir, per primera vegada en la història, després de tants anys i de tants segles, la moixeranga no va eixir. Va ser una parella, un dolçainer i un tabaleter, que tocaren eixes soles durant la processó en senyal de dol de que la moixeranga havia mort. Així podríem fer algun incís, encara que no ve massa a cuento, que les circumstàncies que provocaren aquesta absència, caldria afegir altres de, diguem-ne, de tipus més polític, on sectors més pudients de la població volgueren fer-se en el control d'aquesta dansa, no? Però bueno, nosaltres els de la nova moixeranga sempre hem apostat des d'un primer moment per la recuperació de la memòria històrica moixeranguera fins al punt d'homenatjar i introduir gent dintre de la colla anterior al 73, incluït alguna dona. Així, a més de sentir-nos hereus d'aquesta tradició moixeranguera, fèiem justícia, no? I ara ja, per trobar el que són els inicis de la nova moixeranga, caldrà remuntar-se, és un poquet abans, però bueno, caldria dir en les darreries de l'any 96. Després de molts anys, allí en l'Associació dels Amics de la Moixeranga, que és la que naix en el 73, doncs clar, penses que algunes coses en l'associació no quadren i han de canviar. Jo sempre he dit que si la incorporació de la dona haurà sigut l'únic motiu per crear una nova moixeranga, possiblement la nova moixeranga no s'haurà fet. N'hi havia alguna cosa més. Jo estava parlant en el dinar que això era un pack, no? Difícilment una colla és molt progre, és molt oberta, és molt transversal, és molt participativa, però no integra la dona, no quadra, veritat. O, tot el contrari, una colla que sí que integra la dona, però no és participativa, no és transversal, tot el poder està arribat, no quadra tampoc, realment va tot xull, no? I per els motius per els que se va crear la nova moixeranga, doncs calia extraure la moixeranga de la vitrina ixa on s'havia quedat en la festa de la Mare de Déu de la Salut, no? Vull dir, qui vulga vindre a veure la moixeranga, que vinga al Xemesí i mos veig, això de treure-la fora ni pensar-ho, no? Que tot el poble valencià poguera contemplar el que és, era una de les manifestacions culturals més antigues del país, però a la vegada una gran desconeguda. Que tothom poguera escoltar les notes de la seva melodia amb tanta dolçor i tanta força, no? Que recuperaren, per supost, els lligams perduts amb els castellers, de que la moixeranga representa el bressol i contribuir a vertebrar així, des de la festa de carrer, el que políticament se'ns havia furtat. Però tot i això, també calia un canvi en el funcionament intern de la pròpia associació, no?
que el poder no estiguera concentrat en les mateixes mans. Fins al moment, el que era el president i el que era el mestre era la mateixa persona. És el que decidia qui pujava, és el que decidia on s'actuava, és el que decidia qui entrava en la colla, és el que ho decidia tot. Era l'amo de la moixeranga. I la moixeranga no té amos, és de tots. I per suposat, també s'havia de donar entrada a tot aquell que volguera entrar, sense distinció de sexe, ni classe social, ni lloc d'empadronament. Que això no volia dir canviar-la, sinó enriquir-la i fer-la evolucionar. No hi ha cap manifestació cultural que siga pura des del seu origen. No, totes han evolucionat i han patit algun canvi. Per tot això, en les darreries del 96 se va organitzar una assemblea extraordinària en la colla dels Amics de la Moixeranga per a debatre totes aquestes qüestions, però, clar, ahí te trobes en un mur infranquejable. Jo diria que no malintencionat, sinó més bé un mur generacional. Un mur de la mitjana d'edat, penseu que en aquest moment en els Amics de la Moixeranga era de 50 anys, molta gent, 60 anys. Perquè si feu una idea, el primer any de la nova moixeranga, en la primera processó que eixirem un centenar de xicons i xicones, la mitjana d'edat era de 20 anys. Estem parlant de que era un problema més generacional que altra cosa, no? Lluitar des de dins era molt complicat. Els comentaris, bueno, d'allò més increïbles, no? Sense peus ni cap. Comentaris que te deien com, el teu problema és que no tens nòvia, si tingueres nòvia te s'acabarien totes aquestes tonteries, no? Te diuen que, bueno, que les dones, clar que participen de la festa, mos planxen el traje, no? Però això, algo que estem al·lucinant, igual vos pilla prop això, no? La idea, este tipus de coses, no? Algo tan obvi, ho diuen, però totalment convençuts. És que no estaven dient-ho com un xiste i de forma, estaven convençuts de lo que estaven dient. Més te dol quan ho diu la gent jove. Diu, perquè una persona que siga major i que ho pensa aixina, diu, estres, però bueno, és generacional. Però que un jove pensa aixina, els arguments de la gent jove eren una mica diferents, però era de dir, home, ja aguante jo prou a la dona en casa, damunt me la tinc que emportar en els amics, se passarà tota la professó, diguem-me, ixe botonet, i que no tens això la jaqueta bé, que no sé què, va. Està clar que era impossible continuar allí, calia fer una nova moixeranga. Jo soc de l'opinió de que, ara no sé si ho va dir, no va ser, si va ser Einstein o va ser John Lennon, no ho sé, imagineu-seu, però que el món només havia canviat a base de moviments radicals, no? Que no és mal, que no és mal, els moviments radicals no són mals, perquè volen les coses d'arrel, altra cosa són els extremistes, val? Jo recordo encara que vaig anar al mestre, a casa del mestre, a tindre una xerrada amb ell, a veure si encara podíem arreglar, buscar un consens, si podríem acostar postures, a veure ni tu ni jo, vull dir, cedim un poquet, donem un poquet més de temps. Començarem apostant i dir, bueno, arribarem com a molt per cedir que comencin a entrar xiquetes, però quan siguin dones les tirem. Jo dic, què estàs dient? Per favor, dona, què vols dir dona? Quan es comença a donar pit, la tirem? Quan tinga la primera regla, la tirem? Vull dir, per favor. Vull dir, era impossible. I va dir, diu, això li ho ha contat algú dinar, diu, és que és molt difícil, diu, tu voldràs que este poble ha volgut tindre dos bandes de música i ha fracassat. Ha volgut tindre dos equips de futbol i ha fracassat. I voldràs que tinga dos moixerangues i fracassaràs. Perquè és molt difícil, la gent no està preparada ni té responsabilitat per a tirar-ho endavant. Raó tenien que difícil anava a ser, però en què se va enganyar, en què no anàvem a muntar una moixeranga igual. Que va muntar dos equips de futbol, en dos equips de futbol igual, dos bandes de música igual, però no anàvem a muntar una moixeranga igual. Era totalment en un concepte radicalment diferent del que estàvem plantejant ells. No anàvem a muntar una altra colla d'acròbates, anàvem a muntar una verdadera associació cultural. No? I el temps, pues, ha demostrat que la mentalitat d'un poble ha canviat, més ràpid que no pas amb la lentitud o haver-ho fet des de dintre. És clar que la convulsió local ocasionada fou forta, bé, bueno, la local i la de fora,
perquè molts mitjans de comunicació se feren ressò, va haver molt de rebombori, però el temps ens ha donat la raó que, canviada ja la ment del poble, i després de demostrar que ninguna xicona s'havia quedat prenyada durant la construcció d'una moixeranga, no, no, cuidado que algú dia que se podia quedar prenyada, eh? Els amics, l'altra colla, els amics de la moixeranga, davant d'aquesta pressió social, començaren a acceptar xicones, gràcies a la pressió que exercia i tirava endavant la nova moixeranga. Davant la nostra voluntat d'eixir a l'exterior, començaren ells també a fer alguna eixideta fora del poble. Davant del nostre treball constant de posar-nos pronte a la mateixa alçada en les torres, també ells se posaren a assajar per treure l'alta de sis. Davant del nostre tarannà democràtic d'elegir per votació en assemblea els nostres mestres, ahir mateix, esta nit passada, per primera vegada en la història, després de tants segles, l'altra moixeranga ha fet unes eleccions democràtiques. Han elegit mestre per votació. Això no havia passat en la vida. I això jo crec que hem d'estar orgullosos d'això. Això és història, i els de la nova ens hem de sentir-nos orgullosos d'anar per davant dictant-la i marcant-la. Canviar la mentalitat d'un poble no és fàcil, però és d'allò més gratificant. Els nostres inicis foren durs, però també il·lusionants, i ho farem de la millor manera que crec que es pot fer qualsevol lluita o revolució. Ho farem divertint-nos. No va ser gens agradable veure com el poble, durant la primera provessó que farem, com gent del poble que té, quan fem la provessó, doncs n'hi ha portes obertes, en els balconaes, i la gent obre les portes al pas de la processó. Com hi havia cases que el pas de la nova moixeranga tancava les portes. Això és molt dur, i estar 8 hores aixina amb gent del poble tancant les portes és molt dur. Però nosaltres continuàvem avant, fent a la màxima de les dignitats possibles totes les figures, conscients de que estàvem escrivint la història i que al final qui guanyaria no seria la nova moixeranga, sinó el poble, que a la fi era l'únic senyor que tots i totes havien decidit servir. De moment, doncs, moltes gràcies. I ara ja doncs, passem a un altre. Hem arribat ahir, s'ha creat la nova moixeranga, i ara, doncs, Joan, ja vos contextualitza un poquet, parla un poc de més d'estos 17 anys i la festa i tal. No? Bé, jo vos vull explicar com va ser possible que en una festa que avui dia és patrimoni immaterial de la humanitat, un grup de gent va decidir crear una nova colla i va així. Per a poder entendre això, n'hi ha que entendre com funcionen les festes de la Mare de Déu en Algemesí. Les festes de la Mare de Déu en Algemesí no han desaparegut mai, perquè l'estructura organitzativa la té el poble. Ni l'Ajuntament ni l'Església mai ha controlat la festa. El poble està dividit en 4 barris. Cada any els festers del barri organitzen la festa. Després ja cada fester parla en l'Ajuntament per lo que fa falta, si tenen que col·laborar perquè necessiten diners o perquè necessiten que estiga arreglat el tall de carrers, però l'organització és del poble, dels festers. També parlen, evidentment, en les autoritats eclesiàstiques, doncs, si n'hi ha que fer la missa, perquè són festes de la Mare de Déu, doncs, que estigui tot clar. Però què ha passat? Que en una tradició que estava superestesa, sobretot en la Ribera, en les festes de la collita de setembre, pràcticament està documentat provessons en tota la Ribera, l'únic poble que l'ha mantès ha sigut l'únic on ningú dels dos poders ho controlava. Perquè què va passar? Pues clar, va arribar un moment en què, per exemple, l'Església decidia que ballar el bolero pues no era correcte religiosament, perquè votàvem i al votar speech. Llavors, clar, ha hagut llocs on la professó la controlava l'Església, on desapareixia, perquè com manava ella, doncs ja s'ha acabat. En llocs
on era l'Ajuntament el que pagava o organitzava, o em pensava pues, que o no n'hi ha diners o ara per lo que siga no vull fer-ho, pues, s'acaba. S'acaba i se'ns acabó. En HMSI, inclús n'hi haguen pressions durant molt de temps, tant per part de l'Església, com el cas que vos ha dit del bolero, que intentaven ficar pegues, perquè clar, ballar el bolero, que les dones voten i se mengen... Però bueno, se tenia que parlar en el fester per a arribar a un acord, i al final pues, diuen, pues, voteu menys. Vos ho xuré, eh? Voteu menys, pues, se vota menys i... Però la decisió era dels festers. Val. En ixe, ixe és el marc on la nova muixeranga va poder existir. És a dir, realment no n'hi ha a ningú al que tu li digues pues jo vaig així, vull dir, jo me plantifico en la professor i qui, vull dir, me diu a mi que jo no puc així. Vull dir, i això ho sabien, ho saben tots, vull dir, te podem tancar les portes, però el fet d'eixir, no sé, vull dir, és difícil, que van i li diuen a la policia i la policia te tira de la professor en base a què? Saps que és complicat i això ho sabíem, vull dir, si nosaltres ho fem bé i mos plantificàvem allí, clar, sabent això, el mateix any de la nostra formació se crea el patronat de la festa, que és un òrgan que se volia crear per aconseguir mantindre un poc un mínim de control, que després de 7 anys s'ha demostrat que és totalment inoperant, vull dir, no fa absolutament res, que és una espècie els patrons és l'alcalde i el retor de la Basílica Menor de Sant Jaume, els representants dels quatre barris formen el cos aixina que hauria de prendre alguna decisió si tingueren que prendre-la. El problema és que no n'hi ha moltes que no siguin les normals que tenen que prendre. I després estem tots els baix que tenim, podem manar però no tenim vot. Tenim veu però no tenim vot. La realitat és que la festa s'organitza com s'ha organitzat sempre, que són els festers els que busquen la cera per a les professors, la cera per a les muixerangues, però no n'hi ha realment res que ho controli d'alguna manera. Vull dir, no n'hi ha un control de qui és el mestre d'un... Cada ball és totalment individual, s'organitza sempre igual. Entonces, realment, avui en dia n'hi ha un patronat, però és un patronat que no és... No fa res, no, ni organitza ni res, ahí està. S'utilitza un poc pa tot el tema de demanar-lo de patrimoni de la humanitat i per fer-nos meravella valenciana d'ixes, que també som, de les 7 meravelles i ja. També, primer serem Vic, però realment no. La festa continua, com sempre, organitzada per cada barri de quan li pertany. El que farem nosaltres és fer les coses bé. És a dir, érem una associació, fèrem unes eleccions, teníem un vocal, un president, diferenciàrem molt com a associació el que era el tema de la gestió de l'associació en una junta i, per un altre costat, el tema de la tècnica, de fer muixerangues, al fi i al cap és un deport de risc, vull dir, fem puxades que cauen, vull dir, les muixerangues cauen, entonces, pues, el que és la part tècnica i la junta en la nova muixeranga són dos òrgans totalment soberans. L'assemblea vota les dos. De manera que ni l'àrea tècnica se pot clavar en les decisions de gestió de l'associació, ni la junta li pot dir a l'àrea tècnica com o quines figures pot fer. En la junta el mestre ja està per si, perquè té que hi haurà una representació de l'àrea tècnica en la junta, i això ha fet que les dues coses funcionaren molt bé. I el tema de la dona,
venia intrínsec en el tipus d'associació que nosaltres pensàvem. Vull dir, des de primera hora mai ha hagut ningú tipus de discriminació ni positiva ni negativa de ningú tipus de la dona. En la nova Muixeranga la primera presidenta va ser una dona, han tingut mestra presidenta, és a dir, i en, tant en Junta com en l'àrea tècnica ha estat gent per els valors que tenia en si, independentment de si fora dona o home. I això ha dut a que si pegues una revisió a totes les juntes i a les àrees tècniques, està supermesclat, vull dir, estadísticament mai s'ha tingut en compte, però n'hi ha, per exemple, en la junta d'avui dia crec que n'hi ha més dones que homes, però a l'hora de fer les votacions o de triar no se té en compte, sinó és les persones com a muixerangueres que poden aportar algo com a gestió de cara a l'associació a l'hora de la junta o per les seues capacitats de coneixements tècnics a l'hora de la tècnica. Lo que en un primer moment, en el 97, era un problema a nivell de poble, lo de les dones, va caure, a veure, estem parlant de l'any 1997. No estem parlant de l'any 1600, no, estem parlant de l'any 1997. Avui en dia, parlar d'aquests temes en Algemesí pot causar risa, vull dir, no n'hi ha... En aquell moment era un problema que no se podeu imaginar els comentaris, vull dir, lo de que tu el que vols és tocar culs... Vull dir, evidentment, algú que ha fet muixerangue... No, és, això, no se penseu que això se dia moltíssim. Realment, és que estan en el segon pis, la gent està agarrant el cul. Això el que un demostra qui dia això és que no entén res de muixerangues. Perquè en les muixerangues, la gent que puja són els teus amics. De fet, el normal és que quan més pugen siguen més menuts i per lo general pot ser el teu fill o l'amic del teu fill. Vull dir, quan tu no estàs en una muixeranga, el que vol és que no caiga la muixeranga. Vull dir, estàs en tensió, estàs... Vull dir, algú que ha fet muixerangues no pot dir això. Perquè, de fet, què passa? És uno que arriba el primer dia a un assaig de la muixeranga. Puja i resulta que té davant una xicona. I diu, agarra del cul i apreta. Clar, d'entrar, uno no està acostumbrat a tocar culs aixina. Bueno, si algú té la sort, pues, jo no sé, però... Lo general és que uno no toque culs aixina seguir, si no són d'algú que coneix o algo. Entonces... El veus treballar raro, no buscant així a veure si... I de repent es comença a pujar la gent i se gira i diu, o m'agarres el cul? Perquè clar, i aquesta xica no està una altra cosa que aguantant gent i se pot caure. I caure, vull dir, te fas mal, vull dir, no... Clar, el segon dia d'assaig tot el món entén que estar en la pinya és treballar, és fer esforç, és que saber fer, no pots... Vull dir, pensar que algú està pensant que està tocant un cul és la cosa més... Vull dir, qualsevol que ha fet muixerangue sap que això no passa. Val? I llavors, clar, el que avui en dia tot el món ha entès, perquè clar, avui les dues muixerangues i sent dones, a més les dones estan en tots els pisos, perquè també podries... Home, per lo general, físicament, les dones tendeixen a estar més cap a dalt, perquè, per lo general, pesen menys, són més àgils. Nosaltres tenim dones que estan en la base baix de tot, tranquil·lament, vull dir que no hi ha ningú tipus de discriminació, per res. En l'any 2001 tinguérem la primera mestra, crec que és una data important, que no va ser mestra per ser dona, sinó perquè sabia de muixerangues. En 1998 ens donaren el premi de... que dona les dones progressistes del País Valencià, que és la federació. I el més important en aquests 17 anys és el canvi de mentalitat en el poble. Evidentment,
una de les coses que seria és que de tota la vida, que és una paraula molt rara, de tota la vida, suposo que així també ho diran, que de tota la vida, clar, les vides depenen molt de la gent que les ha viscut. Vull dir, si tens 12 anys, la vida, tota la vida són 12. Però quan, en el procés d'introducció de la dona en la festa, en la muixeranga, clar, quan diem de tota la vida, diem del 73. 1973, que no estem parlant tampoc de 1200 ni res. Perquè en 1972 sabem que per lo menos 3 dones van eixir. Vull dir, mai ha sigut un problema, vull dir que no era un tema de dir, no, és que això de és una cosa d'homes. Anem a veure, això és un ball. Això no té un jo què sé, no és una cosa que represente absolutament res que no siga el que tu vulguis, és un ball, i a més és un ball cooperatiu. Vull dir, on tots treballem per a que els més menuts pugen dalt. Vull dir, avui en dia tot el món entén que la dona està ahí en una naturalitat normal i que és lo normal. Però vos vull dir que això, que avui en dia està tan clar, fa de 7 anys, vull dir, fa molt poquet històricament, era una cosa... I en molt poc de temps això va canviar. I sobretot perquè la gent vea els resultats, coses ben fetes, una associació que no ha sigut conflictiva, sinó tot el contrari, ha sigut superparticipativa a nivell de poble, organitza jornades, fent carnestoltes... Vull dir, tot aquest treball, ja vos dic, una junta, una àrea tècnica, 10 o 12 persones en cada un treballant, uns per a que les figures siguin bé, uns altres per a que l'associació pues, tinga tots els seguros, la gestió de la seu, les eixides que se fan, el tema de la tela... Vull dir, gent treballant i treballant bé podem fer coses molt increïbles, com per exemple canviar les estructures de consciència d'un poble en un temps molt curtet. I això és superimportant, perquè coses que en aquell temps pareixien supercomplicades, el treball de la gent ha fet que en molt poc de temps canviï molt. I en això vull dir que així pareix molt, molt, molt complicat, molt, molt, molt complicat, però si n'hi ha gent que treballa, un bon equip de gent treballant, pot fer moltes coses molt increïbles que no se veuen, no n'hi ha ningú dia que dius això ja està fet, però un dia dius és que avui en dia tot el món en el Xemesí entén el tema de la dona en la muixeranga en una naturalitat normal. De fet, avui seria al revés. Si avui en el Xemesí algú contara la realitat de moros i cristians d'Alcoi, la majoria de la gent del Xemesí ho entendria d'una forma de dir, per què? Perquè no poden eixir les dones, no sé. Vull dir, i això s'ha aconseguit gràcies a un treball en poc de temps. I ja per acabar, volia dir que un dels aspectes més importants que té la nova muixeranga és l'aspecte familiar. I és molt important perquè això ha condicionat molt la estructura de la marxa d'estos 17 anys. Perquè, clar, en un principi, algú, en un principi van ser un grup de gent jove, val? Muntar la nova muixeranga. I de repent, i n'hi ha xiquets, i va, eixe xiquet té un amiguet i diu, jo vull ser muixeranguer. I es comença a dir-li als pares, jo vull ser muixeranguer, jo vull ser... de la nova, que va el meu amic. No per res, no. Que va el meu amic. O a la nova, perquè me deixen, si era xiqueta, quan tenia no deixat. La qüestió és que el pare, per lo general, no ha tingut mai ningú interès ni res, era una altra cosa, se dedicava a les falles o a lo que li... I du a la xiqueta. I si ha venen a un assaig, i la xiqueta puja, i el pare la veu allà dalt, i clar, allà dalt és
fas poquet, són tres pisos, però tres pisos, tu veus a la teua filla i dius, cuidado. I ens hi has de ficar, vull dir que no, no va estar ahí, diu, vaig a ficar-me en la pinya a veure si li passarà algo. I de repent, a les dues setmanes, s'ha apuntat. I la dona, en seguida, diu, che, estan allí, jo estic així el dissabte, che, pues va jo i es veig a veure què fan. I al final, ha dit primer l'home com podia haver dit la dona. La qüestió és que és una activitat que pot fer tota la família i tots tenen un paper. En la muixeranga els xiquets estan dalt, els menys xiquets estan pel mig, si eres molt gran estàs en la base, si eres molt alt estàs agarrant de primeres mans, si eres molt xiquitín estàs tapant huecos perquè la pinya té que estar compacta. Entonces, clar, és un aspecte que de repente n'hi ha molta gent que va tota la família. I ara jo vos pregunto, conegueu moltes activitats que puga fer tota la família? Realment és molt difícil, vull dir, i que tots, no que tu la meva filla va nadar i jo vaig i veig com nada, o puc nadar mentre és, però no, sinó que jo participem tota la família com a part important d'una cosa. Clar, això és també molt important. El fet de... Això arrastra molta gent i és algo molt bo a nivell social dins del poble, que hi hagi una associació que aporta algo per tota una família. I molt bé. Això és un poquet com està el tema i la nova presidenta, pues, si li han deixat algo per dir. Me ho has llevat de la boca. Si me queda algo, pues os lo contaré. Bueno, pues res, jo sóc Gemma Pellicer i sóc l'actual presidenta des de fa 4 o 5 mesos. I bueno, pues res, pues com que aquestes dues persones ja han contat molt, pues jo vos vaig a contar la meva experiència personal, no? Perquè veig com que sóc dona, pues la meva experiència personal en la nova muixeranga, no? Vos vaig a contar una miqueta pues com he arribat jo, no, a ser muixeranguera i vos contaré després també un poc, vull dir, així Joan vos anà dient, no, que tot és molt bonic, no, que el Xemesí, pues ara ningú veu estrany que participen les dones en tot i tot, bueno, pues tampoc és tan bonic, no? Encara hi ha coses que podem, en el Xemesí encara podem les dones i els homes treballar per integrar encara més a la dona. Però bueno, bé, pues conté un poc la meva història i jo no estic des de l'inici, no? en la colla, vaig entrar, i ho contava també dinant, vaig entrar un poc arrastrat per el meu home, curiosament, que ell sí volia fer muixerangues, no? I va decidir, pues, se va decantar per esta colla. Pues, per què se va decantar? Pues, perquè la va veure, no sols perquè era una colla que integrava la dona, que jo crec que en aquell moment a ella això li donava igual, sinó més que res, pues, perquè era una colla molt dinàmica, una colla que a més pues, feia altres coses, no? Que per això el que deia Raül, no? La idiosincràsia un poc de la nova muixeranga no és només que integra la dona, sinó que això du darrere moltes altres coses, no? Que integra la dona, que es preocupa per la cultura, es preocupa per, pues, no sé, per vindre al coll a fer una xerrada sobre la introducció de la dona en la festa i tal, vull dir, no sé, moltes més coses que duen el caràcter i la idiosincràsia de la nostra, del tarannà, no? De la nostra colla. Bueno, bé, el cas és que ens vam decantar per la nova muixeranga com ens podíem haver decantat per la colla dels amics. Ells van anar, s'han portat els meus fills, s'han anat, i com diu Joan, clar, és que clar, ja ho han dit tot, però bé, com diu Joan, pues, després de diversos dissabtes, diversos mesos, jo quedant-me a casa i ells anant a passar-se-ho bé, jo vaig dir, bueno, pues, jo no m'agraden les muixerangues, no m'agrada fer muixerangues, no veure-les, però me'n vaig cap allà, no? I, pues, això, veus el xiquet, veus que puja, veus que t'arrimes i veus que va, prova, i veus que proves i veus que dius, ostres, pues això a mi m'ompli, no? I ahí ve el que vinc a dir, no? Vull dir, això no ho haurà pogut fer si el meu home, en lloc de decidir-se per la nova muixeranga, pues haurà decidit entrar en l'altra colla, doncs perquè ara sí que està ben vist que en l'altra colla hi ha dones, però quan nosaltres ens apuntarem a la nova muixeranga, això encara no se veia. I què passa? Pues que a ella decidir-se per aquesta colla, pues allí que va Gemma també, no? I diu, pues me fique, no? I me fique, i bueno, pues vull
sóc la presidenta perquè ja porto molts anys en la colla, en la junta, fent diversos càrrecs i al final pues, bueno, m'ha tocat, no? Són un parell d'anyets que estarem ahir però que tampoc suposa molt més feina que la que ja feia estar ara. El tema de la junta, com bé deia Joan, pues, nosaltres serà a l'hora de fer unes eleccions i de presentar un grup ni per a junta ni per a àrea tècnica, no pensem, ah, no, que siguin pues, per almenys la meitat dones, no? Nosaltres això ja no, ja ho tenim molt assumit, no? Vull dir, jo crec que la integració de la dona a la nova Moixeranga està completament al 100% i no pensem, i fins i tot quan anàvem a vindre així, pues, algú va dir, pues, haurien d'anar les dones, home, pues no, perquè jo crec que els homes també tenen molt a dir en aquest aspecte i crec que fins i tot més que nosaltres, perquè són eixes que també ho tenen que tindre molt clar. I bueno, bé, pues total, jo pense que en la nova Moixeranga això ja està molt, molt consolidat i que nosaltres no ens plantegem ja en cap moment que tinga que haver un percentatge de dones per a que allò funcione bé, ni, pues no. Anteriorment el president era Raül, i ha estat 4 anys, no, em sembla, i era la vicepresidenta, i després pues, ha anat canviant i probablement pues, d'ací 2 anys pues, si algun company estira el rotllo i vol ser president, pues serà el president i, bueno, i la cosa va més o menys així. En la nova Moixeranga el tema de la dona està ja molt... En el poble, pues, bueno, jo crec que no estic completament d'acord amb Joan el que estava dient de que a la gent del CMSI li sembla ja normal que la dona participe de la Moixeranga. Jo crec que encara hi ha persones que diuen «Ai, però tu també puges allà dalt?» «Ai, pues sí, on puc». «Ai, jo també, i te van agarrar del cul i tal». Ai, pues, és que jo vull que m'agarren del cul perquè resulta que dalt de mi està pujant el meu fill, com bé deia ell, no? I si no m'agarren del cul jo no me sent segura i si jo no me sent segura pues, segurament tremolaré i segurament tremolarà el meu fill i allò pues, em pot anar a pique, jo no vull que el meu fill caiga. I per l'altre costat està el meu home baix, o ell, que no és el meu home, però està agarrant-me del cul i segur que no està pensant que m'està agarrant del cul, està pensant que baixi pront el xiquet perquè m'està entrant una rampeta per ací pel coll, no? I el tema és així, però encara hi ha gent, jo crec que el CMSI, que encara diu «Ai, però és que...» Jo crec que encara n'hi ha gent així. És la nostra tasca un poquet pues, continuar en la línia, no? I que cada vegada pues, se ho veuen més natural, sobretot perquè com ara l'altra Moixeranga ja entren les dones, alguna vegada les veus pujar, doncs pues, ja s'està... I crec que això és un poc mèrit de la nova Moixeranga, no? El que estaven dient ells. I després per l'altre costat, jo no me vaig allargar molt perquè tampoc us puc dir molt més de lo que han dit ells, no? Però per l'altre costat també crec que queda molt per fer en la resta de la festa en general. La nova Moixeranga és una associació que això ho té assumit, però encara hi ha molts balls, com bé comentàvem dinant també, que no ho tenen gens assumit. Està el ball, per exemple, dels tornejans, on únicament ballen homes i allí encara no s'ha permès que ninguna dona balli, fins que algú faça un grup o diga jo vaig a ballar, però vamos, és molt difícil perquè les dones que ho han intentat les han ningunejat i aleshores al final pues, ho han deixat estar. Igualment passa, per exemple, pues, en lo del patronat. El patronat està tot regit per homes, encara. Hi ha algunes festeres en els barris, però la gent que ho maneja pues, també encara està prou controlada pel sexe masculí. I jo crec que d'ahir pues, encara la nova Moixeranga encara ens queda pues, escarbar una miqueta. És molt bonic, la nova Moixeranga ara està molt, ho té tot molt, molt clar, no? I molt assumit, però encara queden cosetes que se poden millorar en aquest aspecte. I bueno, jo tenia moltes coses per dir, però com que ells les han contat, pues, els homes... Sí, no passa res, no tinc problema. Pues ho he contat un poc, pues, això, no sé, volia contar-vos un poc la meva experiència, que va ser un goig poder conèixer aquesta colla d'amics, que com bé diu ell, ha sigut molt bé perquè tota la meva família participa. Vale, jo tinc 4 fills i un home i som 6 moixeranguers en ma casa i moixerangueres i bueno, això és fabulós poder dir que tant ell com jo
fem el mateix, no? I si anem a una actuació, doncs ens n'anem tots, o els que poden vindre, o els que volen, no? Perquè els adolescents, doncs, ja de vegades ens envien a pastar, no? Però bueno, que el tema és que és algo que jo ho he tingut molt fàcil, perquè aquestes persones en un primer moment varen tindre que pegar-se de cabotades contra els que tingueren que pegar-se, jo he arribat, i això és el bonic, no? Que en el futur puguem vindre més dones i dir, és que jo m'apunte a la nova muixeranga o jo m'apunte a les filades de moros, no? Sense cap de problema, perquè és una cosa que bueno, que jo vaig i jo m'apunte, bueno, jo estic així, jo vull fer muixerangues o jo vull fer una fila mora, no? Seria en definitiva un poc el que jo us puc dir, i no me vaig enrotllar més perquè no me queda molt més que dir.